Tenim uns ingredients. Celler del Masroig amb més de 100 anys d'història. Comarca del Priorat, denominació d'origen Montsant. Garnatxa i carinyena de vinyes velles en alçada, 12 mesos de criança en bota. El resultat és l'OM Premium 2016. Això ho hem de tastar, no? El color és intens, com correspon a un vi del Montsant de garnatxa i carinyena. Ara bé, sense aquelles negrors intimidatòries d'anys enrere, que miraves la copa i semblava que t'havia de xuclar el túnel del terror. I a la boca i al nas, un altre cop intensitat que explica coses, que parla de fruita madura, de fruita confitada, de prunes, de gerds molt madurs, i a la boca doncs és un pas dens i potent, però amb un regust llarg. Vaja, que Premium, perquè és un premi, beure-se'l. Salut i bon vi!